Hola, bona tarda, famílies. Avui us explicaré com fer el joc enfonsar la flota de manera casolana. És molt senzill, només hem d'agafar un paper quadriculat, si el teniu, si no, agafem un regle i fem els quadrats, però el paper quadriculat ens serveix per facilitar la feina. Fem 10 per 10, intentem ficar de l'1 al 10 i de l'A a la J. Llavors, el que necessitem també és bolígraf o llapis i, si voleu, color per pintar quan convingui. Llavors, el que es tracta és d'endevinar els vaixells que té l'altre jugador o jugadora abans que endevini els nostres. Qui abans endevina on estan tots els vaixells, guanya. Tenim un vaixell de 4 quadrícules, 2 vaixells de 3 quadrícules, 3 vaixells de 2 quadrícules i 4 vaixells d'una quadrícula. Llavors, si en el suposat que ens diguin que hem dit aigua, jo havia pensat doncs, de pintar la casella en blau o fer-hi un punt. Per a nosaltres en recordar-nos que ja hem dit aquella casella en un moment d'abans, anterior. Si hem endevinat la casella, és posar una creu. I llavors, depèn de la versió, es poden tocar els vaixells o no es poden tocar. Jo, per exemple, aquí hauria posat un exemple i he fet que no es toquin els vaixells. També he ficat algun vaixell que vagi de dalt a baix. Els altres van en forma horitzontal. I llavors això seria tot. Veieu que és molt senzill i molt ràpid a fer. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera. Bona tarda, famílies. Avui us vull presentar una manualitat que és un joc casolà que es pot fer a casa, que és el Mikado, que crec que tots us coneixeu. El Mikado, doncs, s'agafen pals de pinxo, unes estisores, perquè tallarem els pals de pinxo perquè si no són molt llargs, pintura o retoladors o tèmpera, depèn de com ho vulguem pintar, una llima per treure les puntes, un llapis i un pinzell, en el cas que fem servir les tèmperes. El primer que farem serà tallar els pals i farem servir 41 en total. Per la meitat, o bé, si us voleu més llargs, doncs fer-ho uns 20 centímetres. Com he dit, s'ha de llimar les puntes i si el tallem, doncs també llimar per l'altre costat. Senyalar els punts que vulguem pintar de color i llavors pintar els pals de colors que hàgim triat. Es pot pintar tot el pal del mateix color o, si no, doncs, pintar el pal amb diferents colors. Jo he triat el blau, el groc i el vermell. Fàcil de fer. He agafat el pal, he assenyalat i he pintat a sobre. És així de senzill. I he triat els colors que volia. Llavors, la puntuació és, a veure, 15 pals, blau i vermell, que valen 2 punts. Llavors, aquest, que tenim el blau, el groc i el vermell, no sé si s'aprecia, que també en fem 15 i val 3. Llavors, tenim 5 pals, blau, vermell, blau, que valen 5 punts. Llavors, 5 pals de línies vermell, blau, vermell, blau, vermell, de 10 punts. I llavors, un pal de línies blaves o espirals blaves. Jo en aquest cas he pintat blau. I com he dit, la puntuació màxima és de 170. Si ho pintéssim d'un sol color, seria un pal negre
que val 20 punts, 5 pals verds, que valen 5 punts, 15 pals grocs, que valen 2 punts, 15 pals vermells, que valen 3 punts, i 5 pals blaus, que valen 10 punts. Un cop s'hagi fet, la manera de jugar és molt fàcil. Agafem els pals així, els reposem en el terra, moguem una mica, així, i els deixem anar. I intentarem agafar-lo sense moure cap pal. Si moguem un pal, hem perdut el torn, i si no, podem tornar a tirar fins a aconseguir els pals. Recordeu que no se guanya qui tingui més pals, sinó qui tingui més punts. Espero que us hagi agradat i ja veieu com es fa, si a més, si no ve tothom, quasi ve tothom, sap jugar aquest joc. D'acord? Ens veiem en el proper vídeo. Espero que us hagi agradat. Fins la propera.